Bon dia i benvinguts a un nou sorteig de socis de Pallars Digital. Com sabeu, aquest mes sortegem 2 entrades dobles pel Festival de Música Antiga dels Pirineus i de 2 abonaments pel Mostrem, la mostra de cinema rural del Pallars, amb seu a Tremp. Començarem sortejant una de les entrades dobles pel FEMAP. Som-hi! I una de les entrades dobles pel FEMAP serà per Antoni Llorenç Cervós, d'Isona. Antoni Llorenç, una de les entrades és per tu. Entrades dobles pel FEMAP, recordem, i anem a buscar el segon premiat. Tenim un altre paperet. I qui també aconsegueix una entrada doble pel FEMAP és Jordi Villanueva Babot, de Manresa. Jordi, enhorabona. Juntament amb l'Antoni us n'anireu a veure un dels concerts del FEMAP. Com dèiem, també tenim 2 abonaments pel Mostrem, per la mostra de cinema rural del Pallars, que anem a sortejar també ara. Són abonaments que donen accés a totes les representacions de tots els dies que dura el festival. Anirem a agafar un dels socis. Tenim un aquí. Som. I un abonament és per Rebeca Escales Sánchez, de Tremp. Rebeca, un abonament del Mostrem és per tu. I anem a descobrir qui és el segon agraciat, el segon soci que se n'anirà a veure el Mostrem, els curts presentats, els curtmetratges que es presenten enguany al Mostrem. Bé, aquí tenim el segon agraciat. El segon premiat és Pilar Virbe Montaner, de Lleida. Pilar Virbe, també tens dret a anar a veure el Mostrem, totes les sessions del Mostrem. Rebeca i Pilar, per vosaltres enhorabona als 4, enhorabona als premiats i res, animar-vos a la resta a seguir-ho intentant cada mes. Com sabeu, estareu sempre dins del bombo i els que no sou socis encara, animar-vos a que us feu socis del diari i així entrareu a participar als sortejos mensuals que fem. Moltes gràcies, bon dia.